Hola, com va? Mouen les negres i fan escaquimat amb 4 jugades. Pots parar el vídeo si vols. Doncs bé, la jugada guanyadora és torre per H3 escac i si rei per torre, perquè no s'hi val que el rei se'n vagi a G1, ja que si se n'és a G1 vindria la fineta torre H6 i l'escaquimat a H1 és imparable. Per tant, torno a repetir. Torre per H3 escac, rei per torre, torre H6 escac, cavall H4 tapant l'escac, torre per cavall escac, peó per torre i la brutal G4 escac i mat de peó. És a dir, torre per H3 escac, rei per torre, no s'hi val rei G1 perquè doblaríem torres a la columna H i l'escac i mat a H1 seria inevitable. Per tant, rei per torre, entesos? Torre H6 escac, cavall H4 tapant l'escac, torre per H4 escac, G per H4 matant la torre i la brutal G4 escac i mat, ja que aquesta diagonal negra està oberta i el rei no pot anar enlloc. És a dir, torre per H3 escac, no s'hi val rei G1 aquí, perquè vindria doble torres i l'escac i mat a H1 seria inevitable. Tornem endarrere. Després de torre per H3 escac ha de ser rei per torre, forçada, torre H6 escac, cavall H4 tapant l'escac, torre per cavall escac, G per H4 i la fineta brutal G4 escac i mat de peó. El rei blanc no pot anar enlloc, ja que aquestes dues diagonals estan controlades pels alfils negres. El rei blanc no té caselles, està encaixonat pel seu propi peó. Doncs bé, adeu.